però llavors d'allà al mig surt l'aigua. És com un riu soterrani, per dir alguna cosa. Aviam, més cap allà que potser venen més. Ah, bueno, aquí hace falta tener ayuda. Qui és el que... Algú va anar a Eslovènia l'any passat. A veure, quan vas estar a Eslovènia no vas anar amb unes grutes, però no la cova aquesta famosa del Poli i no sé quanto, amb unes que és com si fos el d'això, com es diu, que li diuen el Gran Canyó del Colorado, però sota terra. No, ja ho sé. Doncs això. Sí. Sí, deu anar amb una escola. Sí. Però què, les que anàvem amb internet? Sí. Ah, no, jo aquestes no vaig anar. I després dius Ah, és al costat del riu. Que eren 3 quilòmetres de... Era tot cos, però no vas fer això. I anaves per costat del riu. les cases aquelles que hi ha, i quan eren les escoles